això realment va ser una idea que feia anys que teníem al cap, des de Manlleu, de poder posar en valor el tomàquet. I quan l'equip va començar a parlar i a treballar en el tema, vam pensar en Viladecans. I vam anar a parlar amb l'Ajuntament, i l'Ajuntament de Viladecans, com sempre, doncs és un ajuntament actiu i proactiu, no? I ens va acollir amb les mans obertes. Per tant, aprofito, no?, per donar-vos les gràcies i el profund agraïment de que hagueu recollit la idea, i que el més important és que us la feu vostra, no? Perquè és una cosa de tots, no? I que això fa ecosistema, fa comunitat, és bo pel municipi, és bo pel sector, és bo per l'agricultura. És una oportunitat per donar a conèixer una part important de la producció que es fa a Viladecans, de tomàquet en aquest cas, amb una singularitat que és el tomàquet cherry de Viladecans, però el tip-top, que és un tomàquet també que ha presentat en Meyer en aquesta ocasió, també es produeix a Viladecans, no en va a una tercera part de la horta que n'hi ha a Catalunya, està aquí, està al Baix Llobregat. Per tant, per nosaltres, continuar amb aquesta festa, millorar-la, ampliar-la i que cada vegada sigui una festa més popular a la ciutat, és un objectiu claríssim. És una oportunitat única que una vegada a l'any es pugui celebrar aquesta festa del tomàquet, perquè donem a conèixer que som els primers productors del Baix Llobregat en tomàquets, de tot tipus de tomàquets. Que això també s'ha de tenir en compte, perquè de vegades a Viladecans no surt que som els productors primers en tomàquet, però sí, som els primers en tomàquet, i nosaltres és un honor, no?, poder representar aquí en nom de la cooperativa agrícola i els productors, perquè sense els productors, doncs, no podíem fer avui aquesta mostra que hem fet.